Ja és als quioscos la revista L'Escalenc del mes d'octubre amb la festa de la sal i de l'anxova que ocupen la portada. L'editorial es dedica a valorar les diferents postures sorgides respecte a les obres de la C31, la carretera que porta a Figueres, dubtant de la necessitat d'una obra d'aquesta magnitud. A la bústia podem trobar una carta on es felicita pel nou passeig, però no s'entén la retirada d'algunes audicions de sardanes quan s'és la propera ciutat Pubilla. També es pot veure la fotografia de grup que es va fer al passeig. De tradicions també parla Pere Joer, que lamenta que any rere any perdin seguiment. Un fet bíblic serveix al racó de la Neus per fer reflexionar amb la idea que potser buscant assolir un objectiu important ens oblidem de la importància del dia a dia. Joan Barceló passa un dia d'estiu a Santanyí, encara a Mallorca. Al Full Obert, Lluís Colomeda segueix reivindicant que la nova biblioteca a l'antic edifici de Caixa Girona és un despropòsit, afegint que és fora de la normativa vigent. Josep Ximinís, fent un homenatge a Quimet Palau, lamenta que s'hagi perdut l'Escalenc, la parla dels nostres avantpassats. La C31 torna a ser tema de crítica al Mar de Fons de Lluís Carbó. Mercè Bellfort somia en animals i Joaquim Armengol incideix en el mal ús que fem de la parla. Lluís Colomeda té també la secció habitual de històries i cabòries i a la mateixa plana podem trobar La barca del meu avi, una poesia de Benet Poch. Encara al Full Obert hi trobem un article de Sergi Corral parlant de l'incivisme d'alguns estiuejants que surten a pescar amb barca. Un altre de Rosa Caballero responent a l'alcalde sobre unes declaracions de la biblioteca i a Jordi Piqué amb l'escurça encara als anys 77 i 78. La revista continua amb el Vida Escalenca de Ricard Guanter, amb el noticiari local, el lleure i els esports i acaba amb les fotografies d'antany i l'acudit d'en Vilamitjà, que dona la seva visió personal d'un dels temes amb més espai a l'Escalenc d'octubre, la C31.